L'altre se'ns pedrà. Hem de preguntar què fotut por ahí, Camillo. Ay, es que refocado. Això vol de la pasta, Por eso, hombre. el lunes cuando esté tomando el café en el bar se lo enseñaré. ¿Qué va? Entregado bien. Esto para hacer el chantaje va de puta madre. Venga, va. I el coll, digue'm un coll. Hola! Atarle la cabeza también, ¿eh? Va, que marxem anem tots. Bueno, la pata. Feia xula, feia xula, adiós. Ahora, no creo que acertaréis ninguno. Tener buena puntería. Bueno, aquí no es mou ja, Aquí ja no es mou. Venga, Capi, ponte tonto. No pasa nada. Ara marxem tots. Vinga, Venga. No puc, que cabrón. Quina és la distància dels dardos? Els ous no es tiren. Els ous, perquè ell falla la pregunta, agafa el tio i va i li trenca com vol i on te vol. Els collons no, que ja en tinc No es tiren, perquè he tingut el fallo. Ara. No, faci. No, faci. Exemple. Fica'm de la perruca, Fica'm de la perruca. Ara no hi veig bé, que tinc més dioptria. Aquí comença una pregunta, va. Qui fa la primera pregunta? Cabron, no la falleu, Si fem la pregunta no passa res. Perdó? La cartera. Vale, Edu. Ah, no, que era la d'Ivanit, la negra del Darling. Un altre, sisplau. Nivell alt, Ara pregunta, Edu, va. Després portareu farina, no, cabrons? I xoca la farina. Fem les rebossants. Següent pregunta. Quin és l'any que... A l'Edu, s'ha fallat a l'Edu. Va, Stefano. Però pregunteu, cabrons, no us tireu l'ou abans de preguntar. Vale. No, l'ha fallat. En quina festa major va ser el primer cop que es va ballar el Macho Man? El 1990! Jo crec que no, Quin any va ser? Ja ho sé, dona igual el que li tenga sempre ser. Perquè jo tenia 15 anys i va tenir 18 anys. Portaves ja el sentiment. Hòstia! Que li deixes el posar cap aquí, que l'ha trencat. Ai! Cristian, va, una pregunta. Una pregunta de música, va. Una pregunta de música. Que me cago por la pata para abajo. Una pregunta de música. Al tanto. L'arrel quadrada de 1247? 23. Vale, vinga. Que estava dur, que t'ho quin papa, dic. Què era això de Masnús? Mirant enrere, quin és l'antepenúltima dia que et vas tirar? Antepenúltima. No ho saps ni tu, cabron. ¡A la boca! Una de bona, va. Quin any va
van televisar a Telecinco el Ai, que calor. Oh, ai, que calor. Ara digue'm Ai, tu, que calor. quin any va ser? No, digue-ho tu. No, home, si tu no ho saps, cabron. En aquella època me la pelava com un mico. Bueno, però també... Ara també, cabron. Ara també te la peles com un mico. El 92. No, que no era ahir. L'any que va sortir Telecinco. L'any que va sortir. El 89. No. 91. Tienen el ou, ja està. Fica'm bé les ulleres, sisplau. Sí, home, però fica'm bé d'això, eh? Les ulleres fica'm les ulleres. Bravo! Una mica més amunt, una mica més. Ja està bé, collons. Home, no, Què li agrada més? Tu per aquí. Sembla que no fluix, això. Un home que sexualment s'ha de casar i haig de fer aquesta pregunta. El clítoris. Què li agrada El més clítoris. amb una dona? El punto G. Cada El cul. No és veritat, que mani ella, que mani ella. Què? Que mani ella. Home, clar. Home, clar, no. Ah, clar, sí. Recordeu-vos que m'he de casar i en regal sorpresa. Estar mojado si no va los huevos enseguida. Aquesta és la música, és fàcil, Manel. Quantes edicions porten fent d'Eurovisió? Hòstia! Tira-me'l al cap, tira-me'l al cap. Fica'm bé les ulleres, Jaume. Fica'm les ulleres. Pregunta. Ja estarà el sou? Pregunta bona. Va, alguna pregunta general? Alguna pregunta més? Mariano Rajoy. Mariano Rajoy. Hasta allá, vinga. Que ha pujat l'IVA, Mariano Rajoy. No, mentira. Hasta la Merkel. ¡Qué distinto! Ell se la sap, la prima de risc. No la sap. Digues, va. Quin any va néixer Abraham Lincoln? No pot ser, però és igual. Va, dieu, va. Va! El plus 1 per 3. Diana Ross. Pilles. Què és això, Pol? Ah, Colacao, porta. Oh, yeah. Ara. Però és que fa falta una mica de líquid, tio. Sí. Espera que no hi ha. ¡Ahora se vengan, Fica't bé les ulleres, no? Bueno, i ara tots anem a Sant Cugat i el deixem aquí, va. A les 9, 9 i quart, a les estones de sopar, vale, noi? Bueno, Manel, que ens volem allà. Vale. Ens recordeu-vos que jo tinc el primer premi d'escapisme de tota la vida. Bueno, ja ho veurem, doncs. Ya te pasaré el vídeo para que lo veas. Vale, hombre. Gracias por el martirio. Saludos, Javi, por Javi, mi hombre, que me estará mejor que ganar. Això no es veu, No ens digueu que hi ha un premi final. Però no es veu això, si sabíeu. Guajea. Tú no me tires nada, pequeñín, que te tengo calado. Te tengo calado, Te tiro a la piscina. Como salga de aquí te tiro al agua. Uy, Ismael, no se escupe. Ismael. Que como me mee yo llego, Mira que como me mee llego. Bueno, gran cabrons, que es penseu que esteu amb Messi, que esteu gravant? Tu mira tu bé. A YouTube directament. Va, avancem? Fem un YouTube. Oye, si me das permiso, cuelgo en YouTube, Sí, y en el Tube también. Manel, que ara farem un YouTube, Porta paper de vàter. No, la merda no, paper de vàter. Joder. La verdad no. A ver, votaciones. Primer que em piquen les ulleres, Sí, sí. Paper de vàter no, no? Primer Les ulleres, sí. Qui vol table acaba? Espereu que em quedi amb la vostra cara, espera un moment. Vale, qui vol merda? Que quedin. Fem de la una, fem de la una. Qui m'ajuda, va? Ah!
gafas que se la van a pisar. Tireu-li aigua, home. Manel, sonríe, sonríe. Vosotros no os escondéis. Jo amb els teus col·legues no puc. Ho veus, Cristian, com són uns cabrons, ja t'ho deia jo. Cabrones. Si això és merda, cabrons, no es fa, no? Vas a crecer, vamos, vas a crecer que flipas. Es natural, vas a crecer que flipas. La semana que viene 20 centímetros a coger. Aquí de més, no? És que la niña no sé que però, tio, ni s'ha immutat, tio, no pilla, vull dir, a mi em faria por. A mi em faria por, Manel? Ja.